Avui hem de conèixer el CICURT, el Festival de Curtmetratges de Salut Mental, que es du a terme a Tarragona i Reus. Així és. Per setè any consecutiu, aquest Festival de Curtmetratges de Salut Mental, que com bé dius es diu el CICURT, tornarà a omplir els carrers i teatres de Tarragona i de Reus. Aquest festival està organitzat pel Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, l'Ajuntament de Tarragona i l'Ajuntament de Reus. I per això, per parlar-ne, hem convidat en Jaume Descarrega, director tècnic del festival i psicòleg clínic de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. Benvingut. Hola, bona tarda, què tal? Molt bé. Com es presenta aquesta setena edició després, no?, d'aquestes set edicions prèvies? Com encareu aquest any post-pandèmia? Doncs mira, moltes ganes, i a més del primer any que no hem de fer inscripcions prèvies. Hi ha molta gent que ens ho pregunta, ens hem d'inscriure, perquè malauradament la pandèmia va fer que fos així. Però, com dèiem, no? Afortunadament, ara ja no és necessari i, per tant, l'únic que demanem és que la gent pugui vindre amb l'antelació suficient, perquè sabem altres edicions que hi ha hagut gent que s'ha quedat al carrer i que no voldríem que fos així, no? La il·lusió de poder tornar una altra vegada a plantejar, com dèiem, no, el tema de la salut mental en format curtmetratge i fer ponts entre el que seria la psicologia i la cultura. Sempre ha estat una de les intencions del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya i permet que la ciutadania pugui parlar d'aquest tema, la qual cosa ens sembla imprescindible i fonamental. El CICURT té lloc els dies 6, 7 i 8 d'octubre i el dia 10 és el dia de la salut mental. Hi ha molta feina a fer encara, no? Sí, sí, molta. Per això, precisament, no, preparem activitats prèvies. El CICURT dura del 6 al 9, perquè el 9 fem la cloenda, però anteriorment ja fem també activitats, com dèiem, que puguin permetre treballar aspectes que han sortit. L'any passat vam tindre la sort d'aquí a Tarragona mateix, a l'Espai Quesse, poder fer una projecció amb col·loqui posterior amb els joves que van omplir la sala. I va ser una activitat realment interessantíssima perquè vam tenir la sort de poder comptar amb diferents persones de l'àmbit de la salut, de l'àmbit de l'educació, de l'àmbit de la direcció i cinematografia. I poder parlar d'aquestes qüestions, no?, ajuda a que precisament la salut mental es pugui entendre d'una manera més ampla del que s'entén habitualment, que s'entén com a psicopatologia. I nosaltres sempre assenyalem que no es tracta de psicopatologia, es tracta de promoció i de prevenció de l'àmbit de la salut mental. Tot allò té a veure amb les relacions entre les persones, amb els diferents àmbits, d'allò que té a veure amb els pensaments, amb els sentiments, amb les emocions. Per això, com dèiem, ens interessa poder fer activitats complementàries. Comencem, com et deia ara, el dimarts amb aquesta activitat aquí a Tarragona. El dimecres, l'endemà, abans que s'inauguri oficialment el festival, fem també una activitat, en aquest cas la fem a Cal Masó, al Centre d'Art de Reus, i farem una exposició fotogràfica que un dels participants l'any passat, no?, acompanyant amb un director a l'edició sisena del CICURT, ens va proposar de poder fer una edició en la que participés també la fotografia, fent retrats de persones que estan treballant i que estan patint, no?, aspectes que tenen a veure amb el tema dels consums i les addiccions, i va proposar-nos de fer-nos uns retrats, no?, a la Illeta, que és el centre on precisament el Servei d'Addiccions i Salut Mental de l'Hospital de Reus té aquest espai que acull a persones en aquestes circumstàncies. Bueno, va acollir la proposta i les dones del taller van acceptar i seran elles les que, inaugurada l'exposició, podran parlar del que representa per ells el tema del consum i la salut mental, conjuntament amb les professionals que estan en aquest servei i el propi fotògraf que va fer aquest dia l'exposició, per dir-ho així, no? Darrerament, no?, també hem afegit altres coses i coincideix que el dia 10, el dia de la salut mental, a l'Hospital de Sant Joan de Reus, també des del Servei d'Addiccions i Salut Mental, fem, com ja vam fer l'any passat, també amb molt d'èxit, passis per a alumnat de centres educatius, des de tercer, quart d'ESO, BAT i cicles formatius, en els que, com dèiem, no, projectem alguns dels curtmetratges amb un títol que és Estigma, drogues i salut mental, per poder parlar amb ells i amb el professorat de totes aquestes qüestions que semblen realment importants de poder treballar amb els més joves i els que poden formar amb aquests joves. Aquest dia de la salut mental és relativament jove, perquè es va fer aquesta data l'any 1992, no? I el lema d'enguany és salut mental en un món desigual. Et començava parlant d'aquestes restriccions de la pandèmia, perquè hem sentit molt com els professionals doncs, heu anat posant èmfasi en com la pandèmia ha afectat negativament la salut mental de moltes i diverses edats i tipologies de persones, no? Sí, com dèiem, no, ha estat la pandèmia el que ha fet que
el que ja era un fet, és a dir, que hi ha coses que ens afecten en el dia a dia de maneres diverses, pot tenir, com dèiem, conseqüències a nivell de la salut mental. I, com dèiem, conseqüències que poden passar des d'una sintomatologia puntual que no s'ha de confondre amb una patologia, perquè a vegades això és un fet puntual que pot succeir, i, en canvi, en altres ocasions, com dèiem, no, aquesta sintomatologia, si augmenta la seva freqüència i la seva intensitat, és a dir, si es dona, per exemple, una tristesa molt, molt greu, molt elevada, no? Quan aquesta sintomatologia i aquesta tristesa perduren al llarg del temps i això té conseqüències, no? A nivell personal, però també relacional, laboral, d'amistats, evidentment llavors estaríem parlant de psicopatologia, no? La pandèmia ha permès veure que l'ésser humà és un ésser biopsicosocial, que les coses que ens afecten orgànicament, amb una, com dèiem, pandèmia que té a veure amb allò físic, no?, té efectes amb l'àmbit psíquic, no? Però també té uns efectes importantíssims amb l'àmbit de les relacions amb els altres. I tot això és el que conforma la persona, aquest conglomerat de lo biopsicosocial, no? Llavors, és importantíssim poder tenir en compte tots tres aspectes. I, malauradament, l'aspecte psíquic, el mental, bé, no ha estat fins ara acompanyat de la manera que era necessària, i situacions com la pandèmia poden fer que llavors un se'n doni compte que és important poder treballar tots aquests aspectes. El lema d'enguany, del lema de SICURT, és deixa anar el pes de la teva motxilla i vine al SICURT, no? Que s'hi podran veure 30 projeccions, aquestes dues exposicions fotogràfiques, que són activitats paral·leles, i 4 col·loquis. A més, veureu Mediterrani. Explica'ns una mica per què aquesta pel·lícula amb col·loqui posterior. Mira, doncs la idea va sorgir precisament, com deia, a partir de que l'any passat aquest company, l'Álvaro Serrano, fotògraf de Madrid, em diu, escolta, m'agradaria fer una exposició. I clar, tenia ja al cap, o teníem algunes pel·lícules presents, però justament a l'Òscar Camps, no, el protagonista real de la pel·lícula Mediterrani, se'n va anar a Lesbos precisament a partir de veure una fotografia que ens va impactar a tothom, que va ser la mort d'aquell nen a aquella platja. I bé, el tema, com dèiem, de la immigració i dels refugiats i de la manera que els acollim, no?, en els nostres països, ens va fer pensar que justament la fotografia era un altre element audiovisual que valia la pena poder incorporar. És per això que vam decidir que el tema de per si era suficientment important i vam proposar, com dèiem, aquesta pel·lícula. Tindrem la sort de comptar amb el Marcel Barrena, que és el seu director, amb el que ja hem fet des del Col·legi de Psicologia altres col·loquis, no?, per exemple, a Lleida. I esperem a veure si en Òscar Camps tindrà possibilitat, donada la seva feina, a vegades és impossible, perquè l'Òscar Camps va ser col·legiat d'honor, precisament per la tasca que ha fet. Des del Col·legi de Psicologia es va decidir poder-ho fer col·legiat d'honor fa uns anys, no? Esperem, com dèiem, no?, que sigui una activitat que pugui permetre, com dèiem, que la gent vingui i que es pugui conscienciar avui en dia, que justament sabem que diferents països han de recollir refugiats de guerra, també, no?, com són la problemàtica actualment a Ucraïna. I és precisament que això, que un dels altres fotògrafs, en Miguel Ángel Cano, que farà una xerrada, com deies tu, sobre el documental social com a arma, farà al mateix temps una exposició d'unes 40 fotografies que es diu Infància Universal, i els hem proposat a Open Arms que aquestes fotografies es puguin vendre i el que surti de recollir, com dèiem, no?, aquests diners de les fotografies venudes vagin precisament a la seva ONG per ajudar mínimament, no?, amb aquestes circumstàncies. Això seria dijous, i el divendres i el dissabte és quan hi ha aquests passis amb 3 sessions diferents dels curtmetratges, que a més feu el mateix. Les mateixes sessions es fan a Tarragona i a Reus. Un total de 14 curtmetratges a cada sessió. Si ens vols explicar breument alguns dels temes que jo n'he vist de molt interessants i molt diversos, no? Sí, recomanem a tothom que pugui, a més, entrar al web i buscar, no?, com dèiem, el que seria el programa que tenim actualment, el programa demà, perquè aquest any el podem fer demà, ja que no hi ha la pandèmia, però també hi ha l'enllaç per poder trobar el programa, com dèiem, de forma digital, no? Tenim, afortunadament, diversitat de temes, entre el dol i la pèrdua, que sempre existeixen, no?, com a curtmetratges, perquè és importantíssim, sempre es pot perdre i fer un dol respecte a qualsevol qüestió que un consideri que ha perdut. El tema, com dèiem, de diferents tipus de trastorns en un moment determinat, el TDAH, demències, la depressió. Tenim temes com la diversitat sexual, la importància d'internet i les xarxes socials, els temes de la joventut i els efectes, com dèiem, que això provoca, no?, amb els joves d'avui en dia, a nivell laboral, econòmic, emocional, les relacions de parella,
un seguit de temes, com dèiem, que aquest any, afortunadament, com que podem combinar la ficció amb el documental, cada any variem, el que es fixa és la secció de ficció i el que canvia cada any és o bé documental o bé animació. Aquest any toca documental, aquest any hem tingut una gran sorpresa de rebre un munt de documentals i ens ha sigut realment difícil seleccionar-ne uns quants perquè hem de seleccionar un nombre de curts determinats dels 347 que hem rebut aquest any per poder, com dèiem, fer un nombre de projeccions que no siguin massa llargues i que pugui permetre que el públic, doncs això, no?, pugui vindre i gaudir d'aquesta cinematografia. Jo acabo d'entrar ara mateix a la pàgina web, mentre anava escoltant, dic, a veure, fes una mica el xafarder, sicurt.com, o bé entrant al lloc web del Col·legi Oficial de Psicologia. Allí hi ha una drecera que ens transporta tot això que hem estat explicant fins ara. Molt ràpid, perquè ens queda mig minut per anar a publicitat. Sensacions, previsions d'afluència ara que ja hem superat la pandèmia? Bé, mira, fins i tot en època de pandèmia realment l'afluència va ser molt alta, molt elevada, no? I esperem, com dèiem, que de nou pugui ser així, a més, ampliant també activitats que permeten col·loquis, com per exemple amb la Susan Béjar, que va ser la guanyadora de l'any passat, amb la que farem el seu curtmetratge i farem un vermut de Reus, perquè això ho farem a Reus, no? Home. Creiem que la gent s'animarà, com dèiem, a poder venir i compartir, no?, totes aquestes activitats que permeten, bueno, doncs la relació amb aquestes persones que estan dedicades a l'àmbit de la cinematografia i la psicologia. Jaume Descarrega, director tècnic del Festival Sicurt i psicòleg clínic del Servei d'Addiccions i Salut Mental de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. Molt agraïts, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres per sempre per fer una difusió. I gràcies també a la Gemma Bufies de Ràdio Montblanc.